Steiner. Coronel. Segui, sisplau, Steiner. Com ha anat a l'hospital? Interessant. Li recomano. Va ser el capità Stransky el qui va dirigir el contraatac el dia que va morir el tinent Mayer? L'atac el va dirigir el tinent Mayer. El capità Stransky no el vaig veure enlloc. N'estàs segur? Vaig veure morir el tinent Mayer. Porta'm en Trivik. Steiner, vull que es quedi. Coronel. Ha signat l'informe del capità. I era present quan el capità Stransky va dirigir el contraatac? Vaig anar amb el capità Stransky al camp de batalla. I vaig veure com cridava uns quants homes. Després em va enviar al post de comandament. I com pot estar segur que el capità Stransky va dirigir el contraatac? Ha signat un informe que així ho diu, Trivik. Jo no hi era. M'ho van dir els ferits que tornaven. Em pot donar el nom d'un d'aquests ferits, Trivik? Senyor, no eren oficials. Eren soldats de la companyia. Els coneixia de vista. A més, amb tot el fum de la batalla, ens estaven atacant, senyor. Li comunico, Trivik, que he ordenat una investigació sobre el seu informe. El capità Kiesel l'informarà dels resultats de la investigació. Fins ara, la nostra investigació ha revelat que els homes de la segona companyia que van prendre part en l'acció han declarat per unanimitat que el contraatac el va dirigir heroicament el tinent Mayer. Cap dels homes no va veure el capità Stransky ni el tinent Trivik. Al meu parer, no hi ha res més menyspreable que atribuir-se els mèrits d'un home mort dignament en combat. Si el sergent Steiner confirma el seu últim testimoni, em veuré obligat a iniciar un procés disciplinari contra el capità i contra vostè. Sí, senyor. Confirma la seva declaració que el capità Stransky no era amb la companyia? Li podria contestar d'aquí a 3 o 4 dies, senyor. Va veure l'Stransky o no? Se'n pot anar, Trivik. Ja no el necessito. Què li passa, sergent? És la seva oportunitat. És l'única persona que s'interposa entre l'Stransky i la Creu de Ferro. I ser el principal testimoni contra ell davant d'un tribunal de guerra. Les meves diferències amb el capità són una qüestió personal. Escolti'm bé. Sap que sempre he mostrat una gran comprensió amb vostè, però em començo a estar fart d'eure-me-les amb els seus superiors. Mai no li he demanat. Que no m'ho ha demanat? Que no m'ho ha demanat, que potser s'ha begut l'enteniment? Steiner, per què és tan desagraït? No entenc per què. Li he d'estar agraït, capità. Per la seva tolerància. Es pensa que perquè vostè i el coronel tenen més seny que la majoria d'oficials els detesto menys.
Detesto tots els oficials, els estranskis trívics, tots els que van darrere la creu de ferro, tot l'exèrcit alemany. És conscient del que acaba de dir? No sap com arribo a detestar aquest uniforme i tot el que representa. Déu... Vagi-se'n. Sisplau, vagi-se'n. Quarter del regiment. Senyor, el demana el general von Kellingshoff. Coronel Brandt. Sí, general. No em pensava que ens anés tan malament. Ho lamento molt. I doncs? Retrocedim al cap de pont de Kuben. Res de rereguarda, ni a la secció de l'Steiner. No ens retirem, no. Fugim.